Totes i a tots es venia la posta de llarg amb una fotografia precisament com ha recuperat en Toni d'un projecte editorial que Miquel Llull, ho repeteix, va iniciar, ha animat, ha sostingut i no sé quantes vegades ha salvat d'un més que probable fracàs. Aquesta traducció catalana de Torquemada Sacco, L'ombra de Torquemada. Una empresa que era tot un repte, com ha comentat en Jaume, per la seva dificultat de tota mena, estilística, sobretot, que suposava, però que no varen desesperar la competència lingüística de Carles Blanes, el traductor, com tampoc varen desanimar Jaume Fuster, pacient i generós fedetari d'aquesta magnífica versió catalana que vol presentar avui. Ara bé, qui era, qui va ser i significar Carl Otten i per què era un deure de memòria nostra, gabellina, el traduir, comentar i editar aquesta novel·la, que fóssim nosaltres. Comencem per la primera pregunta, qui va ser Carl Otten? I comencem per recordar com era humanament, com era el seu tarannà, la seva manera de ser. Aleshores el podrien recordar així. I és una citació. El seu talent retòric era d'allò més fascinant que he conegut. Apassionat en la seva voluntat de convèncer, sense vergó, però disposat a indignar-se allà on s'havia d'estar. Sempre va lluitar, mai no es va deixar subornar, corrompre, mai no va oblidar, sense que per això el devorés l'odi. Era un home alegre, un camarada amb qui hi podies comptar, un coneixedor d'allò que és humà, sense caure mai en la misantropia. Era una persona de tracte exquisit i tenia en si una cosa molt amable, allà on ho podia ser. Aquesta topeia de comiat, aquesta semblança humana de Carl Otten, la va llegir el seu amic de tota una vida, Casimir Edelschmidt, un fred dia de març 1963, en el petit cementeri de Minusio, un poble adjacent a Locarno, al nord suís del Lago Maggiore, on Otten havia viscut els seus darrers anys. Cego i malalt, però amb l'ajuda de Ellen, la seva esposa, encara capaç de fer memòria i de reivindicar en sengles antologies el legat literari i utòpic de l'expressionisme. I és ben cert, no es pot entendre Carl Otten ni valorar com cal Torquemada Sacco sense parlar de l'expressionisme. L'expressionisme alemany va ser un moviment literari i artístic que va néixer com a premonició de la Primera Guerra Mundial, es va identificar amb la revolució pacifista i majorment llibertari de novembre 1918, acompanyar críticament des de l'esquerra socialista la República dita de Weimar i, finalment, molts dels seus representants, d'Alfred Döblin a Fritz Lang, van haver d'exiliar-se quan els nazis, després de ser democràticament elegits i amb el beneplàcit de l'oligarquia industrial i de la casta militar, van començar a instaurar un terrorisme d'estat i a jerarquitzar i eugenitzar racialment la societat alemana. Estèticament, l'expressionisme va ser un moviment eclèctic, sense ortodoxia ni dogmes, i que havia tant el neoromanticisme com l'hiperrealisme i l'esperpent. La seva voluntat era precisament expressar la realitat, una realitat però complexa i massa sovint desesperant, marcada i deformada pels desastres i per les seqüeles de la guerra, pel militarisme sempre irredent, per l'assumpció del feixisme, pel capitalisme triomfant, pel treball deshumanitzador i per la nocturnitat frenètica de les grans ciutats. De fet, la millor manera d'aproximar-se a l'expressionisme és a través del cinema. Als meus estudiants els aconsellava sempre visionar o revisitar alguna de les pel·lícules més emblemàtiques de l'expressionisme, com per exemple Metrópolis
A.M., el Wandbild de Düsseldorf, de Fritz Lang. Les teniu a Filmin. És fàcil de fer, de veure. Karl Otten, nascut en 1889, fou precisament un dels pioners i un dels autors majors de l'expressionisme, un escriptor prolífic i polifacètic. Fou poeta i assagista, guionista i dramaturg, però, sobretot, novel·lista. Un novel·lista molt tens a la recerca d'una fórmula narrativa capaç de plasmar l'entelèquia d'una èpica expressionista. I això és precisament el que li va suposar l'escriptura de Torquemada Schatten, la seva novel·la mallorquina, però escrita ja a Londres, on es va refugiar després de que Mallorca, el seu primer exili des del 33, es convertís tres anys després en una retera fascista. Ara bé, per què calia traduir el català Torquemada Schatten? Per què calia considerar-lo un deure de memòria? M'agradaria subratllar-lo en tres raons. La primera, pels valors narratius intrínsecs d'aquesta novel·la, que molts consideren la més autèntica i empàtica del cànon literari alemany sobre la Guerra Civil. Valors poetològics, perquè Torquemada Schatten anticipa el que avui l'Acadèmia denomina nova novel·la històrica. Nova perquè aposta per un mestissatge de gèneres, des del fulletó i les parafernàlies del romanticisme més gòtic a la reflexió política i el subtext psicoanalític. Nova i novel·la històrica també perquè reivindica una mirada subalterna de la història i una transfiguració mítica de l'espai i dels temps. La segona raó. També calia traduir aquesta novel·la perquè és una obra singular, irrepetible. A diferència de les més conegudes del cànon internacional sobre la Guerra Civil, com ara són les d'André Malraux o d'Ernest Hemingway, en Torquemada Schatten no existeix un protagonista reflector, sucedani del propi autor, sinó que la configura un protagonista col·lectiu, un petit grup de militants republicans de Cal Ratjada i Capdepera. I són ells, les seves veus, la seva mirada i les seves vivències durant aquell estiu golpista del 36, les que Otten privilegia i dignifica. I, en darrera instància, calia traduir Torquemada Schatten per la seva bellesa gairebé contrafàctica o crònica. A la fi de desembre de 1938, quan va aparèixer la novel·la a Amsterdam, aleshores la capital editorial de l'exili alemany, ja havia començat l'ofensiva feixista contra Catalunya i ja es perfilava clarament la derrota republicana. Otten, emperò, va preferir un final esperançador, ja clarament ucrònic, inclús pels seus primers lectors. Quan acaba la novel·la, encara som a l'estiu 36. Encara no ha fracassat la reconquesta de l'illa per les milícies republicanes desembarcades. Tot és encara possible. I per això mateix continua sent desesperadament bella la darrera paraula de la novel·la, la que descriu l'emoció del petit grup de fugits cavallins en aconseguir unir-se a les tropes del capità Bayo. Freude, alegria. I així, doncs, aquesta novel·la i aquests gavellins, fins avui mateix, i per nosaltres també, continuen somiant que Mallorca, un dia, tornarà a ser republicana. Moltes gràcies.